Si ens donen dues circumferències el punt de tangència en una d'elles, sabem que els centres de les circumferències tangents a les dues circumferències estaran en la recta que uneix els dos, el centre i el punt de tangència. Ahí tindrem els centres de les circumferències tangents. I sabem que en la perpendicular al punt de tangència a aquesta recta tenim un eix radical. Si fem una circumferència auxiliar, posem un centre auxiliar en la recta que uneix el centre i el punt de tangència i fem una circumferència que ens talle a l'altra circumferència, obtenim un altre eix radical. Tenim un eix radical i un segon eix radical. I on se tallen els dos eixos radicals tenim el centre radical. Si punxem en el centre radical, agafem la distància, sabem que les distàncies dels punts de tangència al centre radical sempre són les mateixes, per tant, les portem a l'altra circumferència a aquesta distància. I tenim T sub 1, T sub 2. O en realitat seria T sub 1, T sub 2, T sub 3. Unim T sub 2 amb T sub 3 i obtenim així un centre, O3. I O2 i T sub 2 i obtenim així un altre centre, O4. Ara ja podem dibuixar les dues circumferències tangents.